De todos los monstruos. Benvinguts a l'Hotel Transilvània. Propietat del comte Dràcula, aquest enorme allotjament serveix de refugi a tot tipus de monstres, sobretot a Namavis, la seva filla. Però tots els intents de protegir a la petita es veuen truncats quan aquest jove entra en acció. ¡Un humano! ¿Cómo has encontrado este sitio? Compartim escenari amb Oliver Tate, un jove de 15 anys que té dos objectius clars: perdre la virginitat abans del seu aniversari i evitar el divorci dels seus pares. La pel·lícula estrenada l'any 2010 al Regne Unit debuta als nostres cinemes a partir d'avui. Mel Gibson ens proposa unes vacacions alternatives a Mèxic. Un botí de milions de dòlars és el responsable que Driver passi els seus dies de descans a una presó mexicana. La clau per garantir la supervivència del foraster la té aquest petit. I ja ha arribat una de les projeccions més esperades. L'ambaixada americana a Teheran està en les mans d'un grup d'iranians. La desesperació per salvar 6 diplomàtics nord-americans durà a la CIA i a Hollywood a traçar un pla de pel·lícula.